retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Anem a gastar aquestes bandejes, que és el tipus de bandeja que gastem per fer la floricol i per fer altres tipus d'espècies. Entonces això ho sembraríem en la màquina. Les bandejes les ficaríem així en primer moment, que així és per on anem a omplir-les de substrat, ¿vale? Entonces, així ficaríem les bandejes passarien per així, es cauria el substrat. Així hi ha uns cepillos que les neteja, aplegarien així, la marcarien, li farien el foradet i així cauria la llavor. Ara en la semilla en la llavor que ens ha sobrat, el que fem és que ho reomplim a mà, perquè són llavors que al ser la forma d'elles, al no ser una forma homogènia, la màquina sol fer fallos. I una vegada sembrades ja, ficaríem la vermiculita per a que aguante la humitat, les regaríem i directament ja a la càmera de germinació. En aquest cas ja ho tiraríem als carros. Li ficaríem la bandereta com que és el número de partida i directament ja aniria a la càmera de germinació. Vale? Ho tindríem ahir ja uns dies, en concret serà entre 2 o 3 dies, que serà el que tardarà en germinar aquestes espècies que han fet. A una temperatura d'uns 20 graus i una humitat d'un 100%.